nosaltres venim cada any i trobo que molt bé. Sí, molt bé. Hi ha de tot, evidentment. Però en general és bona, sí, sí. Cada any és... Més o menys cada any és el mateix. Cada any és el mateix, però la qualitat és bona, sí. Doncs a veure, nosaltres ja fa uns quants anys que estem venint, a la fira ens agrada molt el poble també, i el que és el Ratafia, doncs estem buscant les coses que ens van agradar l'any passat i les estem trobant les mateixes coses i procurem tastar alguna coseta nova que ens pugui, bueno, doncs donar alguna sorpresa. Primer any com a jurat, no ho havia fet mai. Els gustos, clar, jo per exemple hem fet primer una primera ronda que jo els he trobat molt més suaus. A la, ja amb les finalistes, pues, les que quedaven tenien un gust més fort, més... Les primeres potser se sentia massa en algunes l'anís i així. En canvi, les finalistes tenien un gust bastant similar, sobretot n'hi havia tres molt iguales, i la que ha guanyat per mi és la que he puntuat més, vull dir, és la que he trobat que estava més ben harmonitzada, tots els gustos, les olors, i que quan te la bevies el paladar te deixava molt millor gust. El tast ha anat bé, en quant, en principi a vegades sempre que ens creiem un any és, sempre és el pitjor, no el millor, i quan acabem resulta que més o menys tots són iguals, i la prova està, per exemple, aquest any, doncs, tots els que han guanyat, primer, segon i tercer, doncs, altres anys també han tingut premi, vull dir que més o menys estem sempre igual. Una bona participació, i com que es tracta d'un concurs que té un àmbit estrictament local, el que fem és valorar molt positivament la participació de totes aquelles persones que fan ratafia a casa seva, i les ratafies han estat igual de bones que cada any. Hi ha, evidentment, certes dificultats per triar la millor, però les dues escollides aquest any realment són dues molt bones ratafies. En tercera posició, amb 108 punts, amb el número d'ordre 9, Carme Canons. Per molts anys. La Rosa Maria recull el premi en el nom de la seva mare. Per molts anys. Estoy no ha quedat primer, sinó que ha quedat segon, i a la seva família és la tercera vegada que puja aquí dalt, eh? Un carreró Busquets, Pere. 118 punts, amb el número 18. En 120 punts, la més neta, la més aromàtica, la millor, la que el jurat ha trobat extraordinària, ha sigut la ratafia número 12, de Paquita Navarro. M'ho esperava. Doncs mira, una mica, perquè és que aquest any ens ha sortit molt bona. I bueno, pues, llàstima que n'hem fet pocs litros, però ens ha sortit molt bona. Ara, si us haig de dir la veritat, la qüestió és que hagi sortit bona. El de més és el de menys.